Antic bar. I t'agrada estar aquí? Sí. T'agrada estudiar? Sí, molt. Què és el que més t'agrada? M'agrada jugar amb els amics del col·le, de l'institut, el gran mecànic. Perquè l'any que ve ja crec que pegarà el gran salt endavant en lo que és, Jo també. en lo que és la llengua, perquè la veritat és que és des que millor ho fa. Et pots ensenyar a fer algun ofici? Sí. I quin ofici creus tu que és el que tu més guai? Jo, soldador. De soldador? Sí. Ell en el Senegal havia fet un curso de soldador, és a dir, que sap soldar una miqueta. Ets bo jugant a futbol, sí? Ah, carai. Ara jugant I cas de seguir, la veritat és que és també un cas guai, perquè van arribar l'any passat a ultimíssima hora, i bueno, Saïd està en primer, però el seu germà està en quart, va arribar al mateix temps que ell, sense ni papa, ni de castellà, ni de català, i el seu germà molt possiblement estarà al títol de l'ESO, que n'hi ha molta gent autòctona que no se'l trau, i Saïd per descomptat va per el mateix. Els dic sempre que els listos d'aquesta classe són ells, no? Perquè ells parlen àrab, parlen català, parlen castellà, parlen francès, el que havia de dir jo només parla català i castellà. O sigui que... i anglès. I anglès una miqueta.